Bon dia, blauets! Avui veurem la pronominalització del complement directe i del complement indirecte. El complement directe veurem que té moltes possibles formes de pronoms febles depenent del tipus de directe que sigui. Record que per poder anar bé amb els pronoms febles cal tenir tots els coneixements de complements verbals dominats. Si no saps identificar un directe, si no saps identificar un complement predicatiu, no aniràs bé. Per tant, abans de mirar pronominalitzacions, controla els complements, controla la sintaxi i, evidentment, la morfologia. Primer de tot, saber identificar complements i després ja parlarem de pronominalitzar. Abans de dir res més, 4 disculpes necessàries. Primera, no em vaig acomiadar en el primer vídeo de la sèrie i no vos vaig saludar en el segon vídeo de la sèrie. Per això vos demano disculpes. Però això va ser perquè volia fer els 2 vídeos junts en un. Però després vaig pensar que era massa per fer les coses bé i els vaig xapar. Per tant, si no us vaig dir adeu i no vos vaig saludar, va ser per aquest motiu. Finalment, 2 disculpes més, aquestes una mica més preocupants, com a filòleg, és que vaig dir 2 mentides a les primeres diapositives. Les mentides són les següents. El complement agent no es pronominalitza i el complement de nom sí es pronominalitza. Em sap molt de greu. El que passa és que he fet una revisada d'un llibre meravellós que és el llibre de la llengua catalana, que és com si fos la bíblia dels filòlegs, allà on hi ha totes les respostes. És un llibre gros i car, més car que el Death Stranding quan va sortir, així que ja us podeu fer una idea de com era de car. Per tant, humilment reconec els meus errors i ara sí ja podem continuar amb la feina. Tenint en compte el que he comentat fa un moment dels complements verbals, ara tots els complements verbals es donen per explicats i sabuts. No em puc dedicar ara a explicar-vos què és cada un d'aquests complements. És la feina necessària anterior per poder explicar-los? Sí, però és una cosa que has de fer tu. I com que de moment no he fet un vídeo meravellós per poder-los explicar, t'hauràs d'arreglar. Demana'm dubtes concrets i et podré ajudar. Si no, aquest apartat no crec que et vagi bé. En el seu moment, tot i el color lila, això a Laia no li va fer gaire gràcia. Però, per intentar practicar una mica això dels complements abans de posar-nos en pràctica, us he deixat una activitat per poder repassar identificació de complements. Res de pronoms febles encara, sinó només complements. Està inclosa també la resposta en el solucionari que teniu adjunt, així que podeu anar en tranquil·litat. Complement directe. Donem per fet que ja sabeu què és. La seva forma en pronoms febles és bastant densa. Per tant, anirem passa a passa. Si és un complement directe determinat, és a dir, que va introduït per article demostratiu o possessiu, què vol dir això? Determinat. Que, quan es troba dins una oració, ja l'emissor i el receptor saben de qui estan parlant, saben de què estan parlant. Per això, els determinants article demostratiu o possessiu, que és les, aquest o meu, meva, ja t'indica que és una cosa que ja coneixen. En aquests casos, es pronominalitza per el, la, els, les i llurs variants. Recordeu la graella aquella de les 4 formes i d'això són llurs variants. Vegem exemples. Veig aquell camp de fibló. El fet de dir-li aquell, que en aquest cas és un demostratiu, indica que és determinat, perquè no és un camp de fibló qualsevol, sinó un de determinat, que els dos parlants saben quin és. El veig, que és masculí singular. Guanyaré la lliga, no t'ho creus ni tu, la guanyaré. Pista o truc. Quan el complement directe va precedit per un determinant article, el pronom feble és exactament el mateix que aquest determinant. Guanyaré la lliga? La guanyaré. No té misteri. Han conegut els dibuixos. Els han conegut. Aquest els article indica que és conegut per tots dos. Després veurem què passa quan és indeterminata, no us preocupeu. Boicotejaven les classes. Les boicotejaven. Més endavant es parla d'un cas excepcional del complement directe. Ja el veurem.
Passin els anys que passin, els alumnes de quart tenen la virtut d'intentar enredar ambdós, aturar les classes, paralitzar-les i boicotejar-les per no poder continuar, quan es pot ser un dels anys més importants. Jo no vos entenc, al·lots, però ja vos ho fareu. I si tampoc voleu fer videoconferències de carpeta, i de no en feim. Una cosa que veurem és que els indígenes tenim tendència a abusar del pronom feble o com a complement directe. Tot és o. El les, en, això, fora. Tot és o, perquè és més fàcil, perquè és una solució a molts de tipus de complement directes. Però, molta alerta, perquè quan facem activitats veureu que no tot és o. Hem de respectar si és directe, determinat o indeterminat. Per tant, hem de ser precisos. Si és indeterminat, és a dir, que un dels dos parlants no sap a qui s'està referint, a quin tipus de cosa s'està referint, i l'altre li presenta per primera vegada, o aquest està introduït per un determinat numeral o quantitatiu, es pronominalitza pel pronom en. Cercava excuses barateres. En cercava. Fixeu-vos que diu excuses barateres. No hi ha un determinant a davant que el determini. Per tant, per sentit comú, és indeterminat. Si fos cercava les excuses barateres, la substitució seria les cercava, perquè són conegudes per tots dos, però només aquí és conegut per l'emissor. Per això diu excuses barateres, i per això la pronominalització és en. Exigien dos positius, n'exigien dos. Per què? Perquè està introduït per un numeral. Finalment, menjava poca carn, en menjava poca. Com diu aquí, en aquests darrers casos han de substituir només el nucli i deixar els complements. En aquest cas, complement de nom. Si deia menjava poca carn, no poden dir en menjava, perquè aquest poca és important. Ara veurem un exemple afegit d'això que vos dic. Suspenien 3 assignatures difícils i 2 de fàcils. Fixeu-vos que són 3 difícils i 2 fàcils. Com es pronominalitza això? En suspenien 3 de difícils i 2 de fàcils. Aquest en substitueix a assignatures. La resta queda igual, perquè són aquests complements d'assignatures que han de quedar per poder aportar el seu significat. Si s'oculten, l'oració pronominalitzada no és igual, li falta informació. Darrer tipus de pronominalització del complement directe, quan el complement directe és tota una oració subordinada, s'entén? O representa els mots neutres, això, allò, se substitueix pel pronom o, que és la solució comodí dels indígenes. Volien que callàs una estona, o volien. Aquest que callàs una estona és una oració subordinada substantiva, per tant, es substitueix per o. Pintaven allò de color negre, o pintaven de color negre, perquè allò és una cosa que està en aquesta regla de pronominalització. Em dius això o no? M'ho dius o no? Aquí davall teniu la graella emplenada, en els vostres apunts està en blanc. Apunteu-la i a partir d'aquí ja tindreu la informació necessària per poder continuar. Com hem dit abans, hi ha tendència a usar o quan podem i hem d'usar un altre pronom. Si és un complement directe determinat, no useu o perquè no estarà bé. Ara veurem una sèrie d'exemples, farem una mena de mini-joc, a veurem els endevina. Primera pregunta. Si ja vos deman qui sap la resposta amb una cosa qualsevol, quina seria la resposta correcta? Jo ho sé, jo la sé, o jo me la sé. Pensar una mica. Jo la sé. I la pregunta és per què? Aquí tenim un verb transitiu que necessita un complement directe. Això és un exemple clar del que vos deia abans. Tothom té tendència a dir jo ho sé, però està malament perquè
aquest complement directe és determinat. Fixeu-vos, té un determinant article claríssim. Per tant, és jo la sé, no jo ho sé. I jo me la sé és un barbarisme, directament, per això no està bé. Segona prova. Qui vol anar a plaça? Tothom, ja ho sé. Però si vos ho demanàs, quina seria la resposta correcta? Jo vull anar, jo vull anar-hi. Vos deixo uns segons per pensar-hi. Jo vull anar-hi. Per què? Si tu dius jo vull, no hi ha cap mena de pronom feble al lloc. Per tant, no estàs substituint res, per tant, està malament de per si. Perquè tothom vol qualque cosa, però necessitem saber a què. És un verb transitiu, aquest jo vull sense cap complement directe, encara que estigui pronominalitzat, està malament. Per tant, aquest fora. Jo vull anar podria estar bé, el que passa que, com hem dit anteriorment, no sé si en el primer vídeo o el segon, quan tu respons una pregunta, aquesta resposta ha de tenir tots els pronoms febles corresponents a tots els complements que s'han dit. Si tenim qui vol anar a plaça, aquesta plaça ha de ser a la resposta. Per tant, jo vull anar queda coix, perquè et falta a plaça. I per això, la resposta correcta és jo vull anar-hi, perquè l'hi sí que inclou a plaça. Darrera pregunta. En un context futbolístic, quina és la cosa que més es diuen els jugadors entre si? Passa-la? Passa-me-la? O passa? De forma correcta, evidentment. Us deixo uns segons per aquí penseu. Passa-me-la. Escolta, i si jo li dic que la passi una altra? Ah, molt ben vist. Aquí el que passa és que jo dono per fet que qui diu això vol que un altre jugador li passi a ell. I així seria passa-me-la, perquè és passa la pilota a mi, que seria el me. Si el jugador el que vol és que l'altre no sigui un aclaparador de la pilota que només vol jugar ell tot sol, com si fos en Messi, i li diu passa-la, com qui di no juguis només tu, tens altres jugadors que esperen, i així seria passa-la. Per tant, podria ser que hi hagués dues respostes correctes. Però passa es passa de mi, passa de tot, per tant això és incorrecte de totes maneres. I acabam amb el complement indirecte. Possiblement és el complement més vol identificar, per tant aquí estic molt tranquil per la part de tenir-lo controlat. Pel que fa a la primera i la segona persona, les formes són les mateixes que les del complement directe. Molta alerta. Per tant, si no domineu els complements, teniu un petit problema, perquè trobareu un pronom feble i no sabreu què és. Si qualcú... Bé, si ja vos digués, amb el teu comportament em fas content. Aquest em, què serà? Complement directe o complement indirecte? Serà complement indirecte, perquè aquest em és a mi. Aquí no hi ha dificultat, però pot ser en casos més complicats. Si no teniu els coneixements i l'habilitat suficients, potser arribareu a un error. A la tercera persona, no diferenciem el gènere en cap cas. Exemples. Han dut aquest paquet a Ana Maria. Li han dut el paquet. Han dut aquest paquet a Antoni. Li han dut el paquet. És a dir, encara que sigui home o dona, es substitueix per li, independentment. I amb el plural, igual. Ho explicava ben clar als nins, els ho explicava ben clar. Ho explicava ben clar a les famílies, els ho explicava ben clar, no canvia. I la pregunta de tot mallorquí catalanoparlant és: on ubicam el lis? Perquè si el singular és li, el plural és lis, no? Igual que el plural de és mos. I doncs ja vos diré on ha de ser aquest lis. El lloc. Això és a certa tenda de material esportiu que vaig veure això, i com amb els Jedis, quan hi vaig entrar vaig notar una pertorbació en la força. I sabia que hi havia una falta per allà,
i la vaig trobar. Això és una falta terrible. És una forma col·loquial, però no es pot escriure, perquè no és correcte, perquè no respecta les normes. Per tant, quan vegeu un lis escrit, fora. Fins aquí aquesta primera part de la pronominalització. Espero tenir temps per editar, per tant afegir-hi pepos, efectes, sons i coses d'aquestes perquè sigui una miqueta més entretengut. En la següent entrega veurem altres tipus de complements, el complement de nom també, fins que acabem tot i després vegem pronoms enamorats, pronoms fantasma i coses que m'he inventat per explicar conceptes una mica complicats. Espero que us hagi agradat, que us hagi estat útil i fins aviat. Adeu!